I el pare de Neymar ha parlat a Mundo Deportivo per negar totalment aquesta reunió. És més, entre altres coses, explica que en aquesta suposada reunió hi estava present André Curi, que és representant del Futbol Club Barcelona, i que hi pintaria un empleat del Barça en una reunió entre el Real Madrid i Neymar. Per què surt tot això? A qui beneficia tot això? Perquè sent mal pensat, doncs, home, si Neymar té un Real Madrid al darrere que se'l vol emportar, aquesta pressió el beneficiaria per aconseguir una millora de contracte més sucosa a final de temporada, no? Julio? Clar, però molt sucosa. Evidentment, clar. El que està clar és una cosa, ell té contracte fins al 19, té una clàusula que quasi arriba als 200 milions d'euros. Jo crec que el pare ha sortit dient que ara pensa renovar a final de temporada. És normal que vulguin que aparegui una mica el Real Madrid, perquè sempre passa en aquests casos que sempre apareixerà el Real Madrid, després apareixerà també el Manchester City o qualsevol altre per inflar aquestes quantitats. És part del joc. És part del joc. Neymar ha deixat clar moltes vegades, tant ell com el seu pare, que està molt a gust al Barça, que es vol quedar a Barcelona, però clar, apretaran fins al final, és evident, i jugant amb el Real Madrid i jugaran amb els equips més potents per tal de sumar i sumar i sumar. I que no s'ha de tenir, suposo que no s'ha de tenir por, el culer no ha de tenir por perquè no arriba aquesta renovació, ja que el motiu pel qual la renovació s'aparqui fins a final de temporada és perquè està lligat de mans al Barça econòmicament, no? I no pot entrar en l'exercici d'aquesta temporada la millora, la renovació de Neymar, no? Sí, però el problema que l'arribarà al Barça, des del meu punt de vista, el problema que l'arribarà al Barça és que Neymar voldrà apropar-se a les quantitats de Messi. Voldrà ser el segon o el tercer millor jugador després de Ronaldo, de Messi, una mica com ha sigut el tercer, i sobretot sapiguent que té a tots els equips, voldrà estar en aquesta línia. Això vol dir que pràcticament ja es portarà un 10% del pressupost del Barça. I un 10% a Messi, el pressupost pujarà molt, perquè tenen en compte que els altres, que els que vinguin després, també voldran no apropar-se, però si encara que la diferència no sigui tan llarga. El Suárez picarà la porta, també. Està clar que la fotografia de la gala de la pilota d'or amb Neymar allà, això serà un cliqui-cliqui. Ja cotitza, doncs imagina't, Mònica, si es va retrasant i la propera fotografia és com a segon qualificat en la pilota d'or, no? Doncs encara serà més car. Jo, de la mateixa forma que entenia que el tema Nolito sí que estava estancat per motius econòmics, tu expliques aquesta normativa interna que s'ha posat a ell mateix el Barcelona i que ara mateix té una mica lligat de mans i peus a Bartomeu, entenc que això no tindria per què afectar-lo, perquè pot fer una renovació amb la qual el contracte dictamini que a partir de la propera temporada Neymar comença a cobrar més diners, no? I es prolonga el temps de contracte. Vull dir que amb això no veig jo massa sentit o massa relació amb el tema econòmic. També és important que Hisenda deixi de perseguir a Neymar, que ho va comentar el seu pare, que si tenien més problemes amb Hisenda, que això afectaria de cares a la seva renovació. Hombre, jo entre el pare de Neymar, que avui ha sortit per la tarda a desmentir això, i Alfredo Martínez, no perquè sigui el meu jefe, però li dono la raó a Alfredo Martínez. I més que res perquè el pare de Neymar, Julio, no és l'exemple de la transparència. No, però el problema que tindrà el Barça, que tu saps que té un sou, que el sou passa ja del 60%, que és una mica la mesura que diuen que és la correcta, per dir-ho d'alguna manera. Passa d'aquest percentatge. Per això el Barça no pot fitxar ara. Què passa? Que l'any que ve, com tu dius, que no tindrà problemes, sí que tindrà problemes. Perquè aquest sou ja salt, i més a més han de fitxar algun jugador més, estarà per fitxar a l'estiu, fitxar un parell d'ells. Serà Nolito o seran algú més. I aleshores pujarà més la nòmina, i si puja el sou de Neymar i puja en quantitats importants, com no pugin els ingressos d'una forma important. Com no pugin els ingressos, perquè també els altres jugadors que vinguin... Busquets també ha de renovar i té la promesa feta del president de que li posarà al joc de Piqué, i així 1 a 1... I el Piqué voldrà estar el de l'Iniesta, i l'Iniesta voldrà estar el del Suárez, i el Suárez...